l'altre dia vam estar parlant una mica de què era el guia, de què era el mestre, i llavors es va quedar tot un altre tema molt penjat, que jo penso que el tenim una mica agafat en fils, que és tot el tema dels àngels, no? Amb totes les seves diferents gradacions. I avui, en principi, parlarem una miqueta d'això, de la angiologia, o dels conceptes tradicionals que tenim dels àngels i que a vegades surten citats a les escritures. I és per això que us comentarem una miqueta, encara que sigui per sobre, per intentar obrir el debat que farem després. Aquest és l'àngel potser més famós, que coneixem tots. Aquest és Cupido, aquest és l'àngel més famós, i per això, en certa manera, obre ell una mica la xerrada. Següent, bé. Tradicionalment, la paraula àngel ve del grec, que vol dir missatger. Perquè, de fet, el que porten els àngels són missatges. Ells transmeten missatges, porten missatges. El que fan és moure informació, transportar informació, transportar dades, o ajudar a que les dades es transmetin. D'alguna manera que ben bé no sabem com ho fan, però és una mica el seu treball és aquest, és transformar. Potser no és generar idees, generar conceptes, donar grans veritats, però sí transmetre-les d'alguna manera, ajudar que aquesta informació, aquests missatges, es puguin transmetre. Següent. Tot això ve per aclarir una mica tota aquesta trama conceptual que tenim quan anomenem una paraula, que és jerarquia. Jerarquia ve del grec, que és hieros, sagrat, i arquei, ordre, ordre sagrat. Intentem, a través de l'estudi de la jerarquia, conèixer quin és l'ordre sagrat que existeix d'aquestes entitats, o valors, o dignitats, en aquest cas, entitats còsmiques, àngels. Següent. Si volem anar una mica, fer una mica d'història i saber d'on venen tots aquests noms, hem d'anar al cinema, hem d'anar a Hollywood i mirar aquesta pel·lícula. Quo Vadis. Quo Vadis. Quo Vadis és una pel·lícula que està basada en un personatge que és Pablo de Tarso. Pablo de Tarso. Aquest era, posa la següent, sisplau. Era un ciutadà romà que perseguia els cristians. Estem parlant de l'any 50 o 60 després de Crist, aproximadament, no? Ell perseguia els cristians. I en una d'aquestes persecucions, que anàvem els romans a fer una cursa per intentar castigar aquests apòstols del cristianisme, doncs li va caure del cel, com explica la Bíblia, com explica la història, li va caure del cel una llum molt forta que el va tirar del cavall, i va sentir al mateix temps una veu que li deia: Saulo, Saulo, quo vadis? On vas? On vas? Què estàs fent, no? I llavors ell es va donar compte que realment potser estava seguint un camí equivocat i no tenia per què perseguir el cristianisme. De fet, aquesta és la seva conversió. Aquesta és la seva conversió. I llavors Saulo es va convertir, per comptes d'un instigador del cristianisme, a un apòstol del cristianisme. De fet, quan la gent parla d'apòstols, diu Pere i Pau. Pere sí que és contemporani de Jesús. Aquest no, Pau no. Pau és bastant posterior. Bastant posterior, 20 o 30 o 40, 50 anys després. Vull dir que segurament no el va ni conèixer, perquè hi ha potser una generació, no? Però va ser un dels apòstols, potser l'apòstol principal. Següent. Que es va convertir en un apòstol del cristianisme i va ser venerat com Sant Pau. Sant Pau, D'acord? Passa a la següent, sisplau. I Sant Pau feia com fan els apòstols,
Doncs anar a llocs a donar conferències, a donar xerrades. Anava aquí, xerrava, i sovint hem de dir que el cristianisme, com vosaltres sabeu, al principi no tenia massa èxit. Tan sols eren una dotzena de persones. No? Tan sols eren una dotzena. Que passa que amb el temps i amb les generacions, aquell coneixement, aquell missatge que portava Jesús, doncs es va anar escampant, però va ser molt lentament i molt progressivament, no? Fet a través de cada un d'aquests apòstols. I Sant Pau va anar a Grècia, em sembla que ell era natiu de grega, de Grècia, parlava grec, i va anar aquí, a Atenes, aquesta muntanya d'aquí. I aquí veieu aquests turistes que hi ha per aquí, doncs en un lloc d'aquests ell va parlar del cristianisme amb aquests grecs, no? De fet, no li va fer cas ningú. Va donar una xerrada, aquest era una muntanya on normalment es feien xerrades d'aquest tipus, la colina de Ares, a Atenes, l'Aeròpago, i no li va fer cas ningú, excepte dos o tres persones. Un era Dionisio Aeropagita, perquè va ser aquesta muntanya d'aquí, un senyor que es deia així, Dionís, no? Aquest Dionís li va fer cas, també una senyora i una altra persona, però dos o tres persones només li van fer cas de les seves paraules, no? De fet, quan ell parlava de la resurrecció, no sé què, se li fotien, no? De moltes coses que ell va parlar, no li van creure. Però el que sí és cert que aquí va aparèixer una persona que es deia Dionisio Aeropagita. Bon, passa a la següent, sisplau. I després, al segle 5 o 6 després de Crist, un personatge que és pare de l'Església, va escriure uns llibres amb un pseudònim. I el seu pseudònim era Dionisio Aeropagita. Va agafar aquest nom d'aquest personatge, se'l va fer seu i va escriure firmant Dionisio Aeropagita. Això va fer que durant molts anys, bastants segles, es pensés que l'autor d'aquests llibres, que en va fer diversos, fos aquell Dionisio Aeropagita, però no, va ser aquest. Perquè havien 5 segles de diferència. El que passa que aquest, per això li diuen pseudo Dionisio Aeropagita. Quan era la reencarnació d'aquí? Vés a saber. La qüestió és que aquest home va escriure aquests llibres i el Dionisio Aeropagita és un pare de l'Església. De fet, d'aquest personatge apareix constantment citat a les obres de Sant Joan de la Creu i de Santo Tomàs de Aquino. Vull dir que és un doctor de l'Església, és un pare de l'Església. Passa a la següent, sisplau. Aquest és el llibre que ell va escriure, que es diu La jerarquia celeste o celestial. Aquest és el text d'ell, com veieu, Divino, Dionisio, Aeropagita, Ateniensi, tal, Gallar, Apòstol. Al principi pensava que era ell, no? Però després es va veure que era aquest pseudo Dionisio Aeropagita. Val. La qüestió, que tot el coneixement que tenim nosaltres de l'angiologia i tota la seva distribució jeràrquica ve d'aquest personatge i està i apareix escrit en aquest llibre d'aquí. Vull dir que els conceptes que manegarem ara són conceptes de fa 1.500 anys. D'acord? I els trobareu tots escrits en l'obra d'aquest personatge. Passa a la següent. Ell, basant-se en els estudis que apareixen a la Bíblia, a l'Antic i al Nou Testament, bàsicament, amb petites referències, que hi han allà d'aquests noms que surten, i suposo que a través del seu estudi i meditació, el que sigui, va agafar a tota aquesta jerarquia angèlica i la va dividir en tres grans grups. Els grups estan dividits segons la distància a la que es troben del Creador. Vull dir que hi ha un primer grup
de jerarquia angèlica, que és la que està més a prop de Déu, la que rep les ordres o els missatges més directes, un que està una mica més allunyat i un tercer que està més allunyat encara i que està ja en contacte amb els éssers humans. Amb això, el Dionisio, Areopagita, va fer aquestes tres separacions. La primera, el primer grup de jerarquia angèlica, estan fets per als que tenen màxim poder o màxima proximitat a Déu o màxima llum o màxima freqüència vibratòria, com li vulgueu dir. Són serafins, querubins i trons. La segona són dominacions, virtuts i potestats. I la tercera serien els principats, els arcàngels i els àngels. Val? La representació és aquesta, allò seria la llum divina i les tres diferents tipus de jerarquies. Cadascuna d'elles està representada amb formes molt curioses, diferents tipus d'ales, diferents tipus d'ulls, però totes són representacions molt curioses. Passa la següent, sisplau. A grans trets, simplificant-ho molt, la primera jerarquia, la que estaria més a prop de Déu, ell diu que són una espècie com de consellers divins, formen part del seu consell. No? Els serafins, querubins i trons, per aquest ordre. Els serafins rodegen el tro de Déu i regulen el moviment dels cels. Els querubins són responsables també de l'ordre universal i són els guardians de la llum i de les estrelles. I els trons són els constructors de l'ordre universal i cuiden i acompanyen els planetes. Però és a dir que les seves funcions, a grosso modo, són molt còsmiques, són molt universals. Regeixen el moviment dels cels, regeixen el moviment de les estrelles, són els guardians de la llum, vull dir, tot són funcions molt, molt còsmiques, són funcions molt còsmiques. Següent, sisplau. La segona jerarquia serien governadors del cel. És una jerarquia una mica inferior, val? Però tenen funcions, alguns una mica similars. Per exemple, les dominacions són responsables de que l'univers estigui en ordre. I sincronitzen i activen l'univers també, i també tenen funcions universals. I després ja tenim les virtuts i les potestats, que ja la seva missió ja és una mica més terrenal, ja és una mica més terrenal. Per exemple, les virtuts supervisen els diferents tipus de persones i inspiren a la humanitat i ja tenen certa ajuda al ser humà. I les potestats supervisen la distribució de poder entre els humans i salvaguarda la consciència i la història. És a dir que si bé el primer nivell era d'ordre còsmic, aquest segon ja comença a tindre una certa interacció amb els éssers humans. Tercera, passem. I la tercera jerarquia, que ja serien els missatgers divins, però ja porta missatges molt concrets i més terrenals, en podríem dir, són els principats, els arcàngels i els àngels. Els principats són els guardians de les nacions i dels països. Són també guardians de pobles, grups, religions i organitzacions. És una jerarquia que treballa amb grups. Els arcàngels serien els líders administratius dels sers celestials, tenen tasques d'importància per la humanitat també i ajuden a tot el que relaciona amb l'esforç evolutiu o amb l'esforç de treball de l'ésser humà. I els àngels són ja missatgers i protectors dels homes, són els que estan més relacionats amb els assumptes humans. Vull dir que ell, en certa manera, va fer aquesta espècie de jerarquia, tres nivells, moltes vegades amb les ensenyances del Romba, moltes vegades parlem d'aquests tres nivells que hi ha, i ell en certa manera també descriveix tres nivells. Però com podríem dir, un seria molt a nivell còsmic, l'altre seria més a nivell planetari, o de grans grups, i l'altre ja més humà. Següent.
Però en definitiva tot, serien, tot seria una jerarquització, no? Que aniria des del punt central, des del punt de consciència central, des d'aquesta espècie de ment universal, fins a arribar a l'ésser humà. I tots, a diferent nivell, anirien transmetent aquesta informació o fent possible que aquesta informació es distribuís correctament. Val, següent. I buscant una mica d'analogies, buscant una mica d'analogies amb el rombe, tenim que hi ha un punt central, que no sé com li podem dir ben bé, ideació divina, ment universal, el nom que li puguem trobar, i al voltant d'aquest punt central, d'aquesta ideació divina, d'aquesta ment universal, sabem, i això ho sabem perquè dins del que és la ideació divina, conceptualment sabem que allà sempre hi van els mestres i els senyors del karma, sabem que són els dos tipus d'energia que poden accedir a aquest punt. Això segons l'ensenyança del Rombe, no? Doncs per una banda tindríem els mestres de saviesa, que suposo que serien aquestes entitats d'aquí, i després hi haurien unes altres entitats, que aquí estan simbolitzades com diferents tipus d'àngels, querubins o serafins o el que sigui, no? Que transmetrien això. Jo no veig una coincidència total i absoluta amb el que tenim amb el rombe, però sí que veig algunes coses que s'assemblen, no? Veig algunes coses que s'assemblen. Dins del rombe sabem que aquest punt de ment d'ideació divina és el punt on acudeixen els mestres de saviesa i els senyors del karma per avaluar el comportament nostre, el comportament d'un grup, el comportament de la humanitat i per buscar solucions. Això ho sabem. I d'altra banda, també sabem que els guies que viuen, com es diuen, a la illa central de l'espai cosmos, són els encarregats de fer que es mantingui l'ordre a tot l'univers. Llavors, jo no sé si realment els conceptes que tenim són equiparables 100% als que diu la tradició, però sí que en certa manera, hi ha una similitud o unes referències d'aquesta estructura que tenim nosaltres amb els coneixements medievals que tenim de tot això. El que cerca aquest punt central d'ideació divina, tenim els mestres de saviesa i després tenim, segons sabem nosaltres, la presència d'uns senyors del karma, i m'imagino que possiblement a partir d'aquest punt tot aquest missatge d'ordre que s'ha de transmetre a univers, cosmos, galàxies, planetes i éssers humans és transmès gràcies als guies, que són els que fan que tot l'univers no caigui en un estat antròpic i caòtic, no? Seguim. És a dir, que per fer una mica comprensible dins del nostre cervell, no? És com si poguéssim entendre que hi ha jerarquies còsmiques universals, que són les que regeixen, governen i ordenen i vivifiquen l'univers visible. També hi ha jerarquies solars, sabem que són aquestes 144 elements que formen la nostra jerarquia solar. És un tema molt obert, és un tema debat i que no sempre està comprès, però sabem que segurament hi ha unes jerarquies solars. També hi ha unes jerarquies planetàries, que ho sabem, de fet aquesta oració que nosaltres tenim, l'oració aquesta del rombo, és una oració feta per una jerarquia planetària, que és el guia planetari. I després tenim les jerarquies humanes, o que estan en contacte directament amb l'home. Parlem, per exemple, del guia, que tots tenim un guia, i després tenim guies grupals. Tenim, per exemple, un guia del rombe, tenim un cap d'estudis del rombe, i suposo que hi haurà guies per molts dels grups que es fan a la Terra, grups amb els quals s'organitzen persones o entitats.
I després tenim també creades des del mateix ser humà els mestres de saviesa, que sabem tots que són formats a través de l'ésser humà. I els mestres d'ensenyança, que també formen part de la jerarquia. I de fet, nosaltres també formem part de la jerarquia. Segurament som l'últim esgraó, segurament, però dins de la jerarquia del coneixement, nosaltres estem al final, però també formem part, també som transmissors. Passa, següent. I tot això ve una mica a ficar-se amb el que apareix a les escritures, no? Quan fa referència d'això. A les escritures es parla d'àngels, arcàngels, querubins, serafins i potestats. És un tema que a molts de nosaltres ens ha sobtat o ens ha estranyat. Hi ha gent que sí i hi ha gent que no, però a vegades ens ha estranyat que les escritures, que en certa manera són una cosa que apareixen, sembla com molt moderna, es faci referència a aquests noms, a aquestes entitats. Però ells les assumeixen perfectament i de vegades diuen que estem reunits aquí i tenim presents a àrquings, arcàngels, tal, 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 tal. Quan intentem saber què són totes aquestes entitats des de la nostra perspectiva, des de la perspectiva del Rombe, ells ens diuen que són, tots aquests àngels són energies sutilíssimes d'aquesta ment universal en la que tots estem inclosos per donar pas, forma, substància i vitalitat a la sagrada forma del Rombe. Si la sagrada forma del Rombe és un arquetip, un logotip que representa l'ordre, el coneixement de l'univers, el coneixement del cosmos, tot això és informació, tot això és coneixement. Aquest coneixement i aquesta informació no està donada pels àngels, està donada pels mestres de saviesa, que són els que han creat aquest logotip i que gràcies a l'estudi nostre, aquest logotip, s'ha materialitzat. Però gràcies a la presència d'aquestes entitats que vehiculitzen la informació, que li donen pas, que permeten que la informació corri i es traslladi, que agafi forma i substància, és i vida, és que la sagrada forma també s'ha pogut crear. Vull dir, d'acord, el coneixement estava donat pels mestres. D'acord, nosaltres amb el nostre treball diari l'hem anat donant forma i substància, l'hem anat omplint de densitat i de coneixement, però aquestes energies que són entitats i que col·laboren dins d'aquest procés són les que han permès que aquest coneixement corri, es doni pas, es construeixi una forma, una substància i una vitalitat per fer-ho possible, per fer-ho construir. És a dir, que fan falta, segons entenc, dues coses: mestres i àngels. Passa al següent. I jo diria que ja està. La introducció que volíem fer i que és la que té que donar pas al col·loqui és aquesta.